I com no, com podeu estar escoltant, estem parlant del Doctor Slump. Doctor Slump en català, en japonès, que també em va fer gràcia, és Dokuta Shramp. De puta madre, no? Doncs bé, aquesta és la típica que va destrossant cotxes de la policia, fa guerres de mocs, parla amb les caques i sempre té una afició en tocar-les bastant impressionants i, com no, aquestes caques somriuen, parlen i caminen. Els invents en ser vell, per això sempre tenien algun error. I, curiosament, el nom de Doctor Slump en japonès vol dir galeta d'arròs. O sigui, ser el doctor galeta d'arròs en japonès. Aquests invents que ell feia sempre fallava alguna cosa. Ara, ho feia molt bé, funcionaven, però sempre tenien alguna tara. Per exemple, l'Arale és curta de vista i de gambals també. Però clar, que necessiti ullera per veure-hi, doncs ja hi podríem dir que és una bona tara.